avui portava aquesta samarreta i un educador m'ha dit gran pel·lícula, i m'he quedat així i li dic quina pel·lícula? I em diu la que portes a la samarreta. I dic ah, sí! No ho entenc. Com puc portar una camiseta? Com puc portar una samarreta dels Gremlins i no recordar-me que porto una samarreta d'una pel·lícula? Deu haver pensat que sóc una poser. Jordi, si m'estàs veient, no sóc una poser. M'he vist la pel·lícula 2 o 3 vegades, d'acord? De fet, tinc un Furby perquè s'assembla als Gremlins. Pobre Furby. Està més mort, el meu Furby, mare meva. Bueno, gent, avui vinc a parlar dels otakus. Quina pudor! I de la nostra revenja. Per què dic nostra? Perquè jo sóc otaku. Crec que sóc otaku. Mira, jo només sé que m'agraden les coses relacionades amb Japó, però m'agradaria veure més anime perquè gairebé no en veig. No faig mala olor. Mare meva. Què passa amb els otakus? Sempre la gent s'ha burlat dels otakus per no sortir de casa, per estar mirant dibuixets tot el dia, per no dutxar-se. I què ha passat ara amb això del coronavirus? Puc dir la paraula coronavirus? Ni o no, que et censuren? I què ha passat ara amb el confinament i totes aquestes històries? Doncs que la gent no s'ha dutxat, s'ha quedat tot el dia veient Netflix i no ha sortit de casa seva. Almenys, si ets responsable, no hauràs sortit de casa teva. La meva teoria és que això ho han dissenyat a un laboratori dirigit per científics que són otakus. I han dit, sí, doncs ara ens venjarem de tota la gent que es riu de nosaltres. Han creat una cosa que ha fet que la gent es quedi a casa seva, per tant s'avorreixi, per tant es quedi tot el dia veient dibuixets o veient el que sigui, que a la fi i a la cap mirar anime i mirar Netflix tampoc és tan diferent, i per tant la gent, al quedar-se a casa seva, molts... Quina pudor! És una cosa que se sap. És coneixement general de la població. Sí. I res, venia a explicar-vos això avui. Digueu en els comentaris si esteu d'acord o si no hi esteu. La veritat m'és igual perquè jo seguiré pensant que el virus aquest s'ha creat per otakus per venjar-se de tota la humanitat i així doncs tothom s'ha tornat otaku, realment. Aquesta setmana sí que sí ve el vídeo de la meva conversa amb la meva amiga. Gràcies per subscriure... És increïble que estigui fent servir el traductor per parlar en el meu propi idioma. Gràcies per subscriure-us, que em sembla que ja som 30 persones al canal, si no m'equivoco. Gràcies, O sigui, és que jo penso, saps? Sé que és poca gent, però jo penso, cony, 30 persones han dit em subscriveixo! I això per mi és com... Uau! I a la vida real no puc parlar ni amb 3. Anyway, moltes gràcies a tothom i fins demà o fins demà passat o fins qualsevol dia d'aquesta setmana. Adeu, pau. No li feu bullying als otakus, sisplau. Sisplau. Adeu. Mare meva. Ai, quina pudor!